Hola, mira, ara començarem aquesta segona secció del curs, aquest curs introductori a Blender, i aprendrem el més important de la interfície del programa. En el passat, la interfície tenia fama de ser complicada, i sigui veritat o no que és complicada, sí que és cert que té algunes característiques una mica sofisticades, que precisament són el que li donen aquesta flexibilitat i aquesta potència, que ens permeten personalitzar molt el nostre entorn de treball. I amb aquest vídeo espero que puguis entendre una mica millor com funciona aquesta interfície. Per començar, veurem en detall el concepte d'editor i com anomenar, com crear nous workspaces i tot això. També aprendrem a seleccionar els objectes, a examinar una mica les propietats, a saber com veiem les característiques dels objectes i a moure'ns de manera còmoda per l'espai tridimensional. També aprendrem què són les col·leccions, que són una manera d'organitzar els objectes i tot allò amb què treballem dins l'escena. I finalment farem una ullada per les preferències i la secció dels plugins que té, que bàsicament els plugins, bé, en Blender s'anomenen add-ons, però no té més, d'acord? T'explicaré una mica com activar-los i tot això. Vale? Doncs va, vinga, anem-hi. Durant aquesta lliçó veurem en detall què són i com funcionen els editors. Els editors són cada una de les àrees rectangulars en què es divideix l'espai global que ocupa la interfície. Cada una d'aquestes àrees pot mostrar diversos tipus d'informació, però només una al mateix temps, segons el que nosaltres escollim. Així tenim un editor com la 3D View, la finestra de Properties, el Video Sequence Editor, el UV Image Editor, etc. Independentment de la informació que mostrin, els editors tenen dues parts fàcilment diferenciables. Una part més gran i principal, que és on es mostra la informació i on fem la majoria d'accions, i una barra horitzontal, que anomenem capçalera, o header, i es troba a la part superior o bé inferior de l'editor. A la capçalera hi ha menús, botons i opcions, i a l'esquerra de tot trobem un menú que és el que determina quin tipus d'informació mostra l'editor. En altres paraules, determina el tipus d'editor. Vegem breument quins tipus d'editor veiem en aquest moment. Tenim una 3D View, un Timeline, un Outliner i una finestra de Properties. Fixem-nos també que podem redimensionar lliurement editors i panells i la capçalera es pot amagar i tornar a mostrar mitjançant el signe més que veiem aquí, igual que d'altres elements que hagin quedat ocults. Els editors es creen dividint en dos un altre d'existent i s'eliminen ajuntant-ne dos, també. Això es pot fer amb dos procediments diferents. Un més ràpid, utilitzant aquests elements que tenim a les cantonades, i l'altre, més clar, fent clic dret a la frontera entre dos editors. Fixem-nos que quan volem ajuntar dos editors, el programa ens permet escollir quin sobrescriurà l'altre. Sigui quin sigui el mètode que utilitzem, el programa només ens permetrà unir-los si els que ajuntem estan perfectament alineats, ja que l'editor resultant ha de tenir només quatre costats, evidentment. Els workspaces són els espais de treball preconfigurats que tenim dins l'arxiu en què estem treballant. Ara som a un workspace que es diu layout, però fixem-nos que en tenim molts altres preconfigurats i que estan pensats per cobrir aproximadament totes les fases de treball. Tot això es pot personalitzar al 100%, i per tant podem treure'n o afegir-ne, canviar-los el nom, afegir o eliminar-hi editors i canviar-ne el tipus. És probable que al llarg d'un projecte anem modificant la interfície, editors, tipus d'editor i workspaces, etc., per adaptar-la millor al treball que estem fent.
Aquesta interfície es guardarà dins el propi arxiu del projecte i la recuperarem sempre que l'obrim. També podem desar una interfície per defecte, de manera que s'obri cada vegada que arrenquem el programa, a través de l'opció de File, Defaults, Save Startup File. Tot seguit, aprendrem a moure'ns per l'espai 3D i a identificar més concretament tot allò que veiem a la interfície quan iniciem el programa. Des d'ara ja començaré a utilitzar algunes dreceres de teclat i combinacions amb el ratolí. Podràs veure-les sobreimpreses a aquesta àrea de la pantalla. L'espai 3D és l'espai virtual en tres dimensions que veiem dins un editor anomenat 3D View. Utilitzem tres moviments principals per a navegar per l'espai 3D, que ara et mostraré. Premint la rodeta del mig del ratolí, que anomenem MMB, Middle Mouse Button, orbitem, que és com moure'ns al voltant d'un punt imaginari, per una esfera. Girant la rodeta del mig, ens apropem i ens allunyem. També podem fer Control més MMB. Prement Shift més MMB, ens desplacem lateralment i vertical. Tot i que més endavant veurem algunes maneres més eficients de moure'ns per l'espai 3D, només amb aquests tres moviments ja podem ser autònoms. També podem utilitzar aquests moviments en altres tipus de finestra del programa. Ja hem vist que per defecte ens apareixen tres objectes dins l'escena: una càmera, una làmpada i un cub. La manera d'entendre un objecte dins de Blender no és exactament la que fem servir habitualment quan parlem. En Blender, un objecte és qualsevol cosa que existeix, que té un nom i que té unes propietats en l'espai: posició, orientació i escala. Això és independent de si aquest objecte és més o menys tangible, gros, maniobrable, etc. Així, aquests tres elements que hem esmentat són objectes, i n'hi ha de molts altres tipus, com per exemple estructures de deformació, camps de força o altaveus. Un apunt complementari. La tecla Z fa aparèixer un Pie Menu que ens ofereix diverses opcions de visualització. Un Pie Menu és un menú circular. Per ara ens interessa sobretot la que apareix a l'esquerra, Wireframe, i que ens permet veure a través dels objectes, i a la dreta, Solid, que permet apreciar millor el volum. Per a indicar al programa sobre quin objecte volem treballar o saber informació, hem de seleccionar-lo. Per seleccionar, utilitzem LMB, de Left Mouse Button. Quan seleccionem un element, aquest queda contornejat amb color taronja, o groc, un groc taronjós. Podem seleccionar més d'un element tot prement Shift a la vegada que fem LMB, clic esquerre del ratolí, sobre els objectes addicionals. Quan ho fem, veurem que els elements van canviant de color en funció de l'ordre de selecció. L'últim seleccionat està contornejat amb un color més clar. Amb això, el programa ens indica que aquell és el que anomenem objecte actiu. L'objecte actiu és important perquè actua com una referència dins la selecció, i això té utilitats diverses. La primera d'aquestes utilitats la veiem a la Properties Window, que és aquesta d'aquí. La Properties Window està dividida en el que anomenem Sections, que són agrupacions lògiques de la informació. Les cinc primeres seccions, amb la icona grisa, es refereixen a l'escena que estem editant en aquest moment o a l'eina que estem utilitzant. La resta de Sections, però, en general es refereixen a l'objecte actiu seleccionat. Fixem-nos que el que veiem a la Properties Window va des d'allò més genèric cap allò més concret. La Render i les Output Properties, on controlem el que es refereix a com es creen les imatges, i progressivament passem cap a les d'Object, Modifiers, Partícules, Simulació Física, Constraints, Object Data, Materials i Textures, o Textures. També fixem-nos que a la cantonada superior esquerra veurem el nom de l'objecte actiu,
juntament amb la col·lecció i el número del frame en què ens trobem en aquest moment. Fins ara hem pogut veure una manera bàsica i elemental de navegar per l'escena. Ara aprendrem com podem veure l'escena en planta, alçat, perfil i altres punts de vista que ens permeten treballar amb precisió i control. La manera més ràpida d'accedir a les diverses vistes a Blender és utilitzant el teclat numèric. Per això serà la que t'explicaré amb més detall. Però abans, fem un petit parèntesi, perquè si has utilitzat altres programes de 3D, potser estaràs acostumat a tenir la pantalla dividida en quatre quadrants, amb la planta, l'alçat, el perfil i una vista de càmera o personalitzada. Aquest tipus de vista de l'escena també és possible a Blender. Només cal prémer la drecera Ctrl-Alt-Q per entrar-hi i la mateixa per sortir-ne. Però si no s'utilitza per defecte aquest tipus de vista, és perquè tenir les quatre alhora ocupa molt d'espai a la pantalla i la interfície queda sobrecarregada i més confusa. En lloc d'això, la manera que t'explicaré, combinada amb la possibilitat de crear finestres addicionals, ens permet el mateix control i un treball molt més còmode i clar. Així doncs, accedim a les vistes de l'alçat, el perfil, la planta i altres de relacionades utilitzant el teclat numèric, que trobaràs a la part dreta de molts teclats convencionals. El 7, l'1 i el 3 canvien a les vistes de planta, alçat i perfil dret, respectivament. Fixa't en la relació que té la posició dels números 7, 1 i 3 al teclat numèric amb relació a la vista que veiem prement-ne cada un d'ells. Control 7, Control 1 i Control 3, en canvi, mostren la vista inferior, alçat posterior i perfil esquerre, és a dir, les oposades de les anteriors. De manera semblant, el número 9 ens mostra una vista en direcció oposada a aquella d'on veníem. 8 i 2 giren amunt i avall, respectivament. 4 i 6 giren a l'esquerra i a la dreta, respectivament també. El número 5 ens permet commutar entre les perspectives cònica i ortogonal. Normalment la vista cònica, que és la que més s'assembla com veiem normalment a la vida real, introdueix distorsions a la navegació i acaba resultant més còmode, encara que sembli contraintuïtiu, utilitzar la vista ortogonal, que no té fugues. El número 0 ens permet veure l'escena des de la vista de la càmera activa. A més, dins el teclat numèric, el símbol de la barra o de dividir ens permet mostrar només els objectes seleccionats, aïllant-los temporalment de la resta de l'escena. És un tipus de vista que s'anomena Local View. El punt ens permet centrar la vista en l'objecte o els objectes seleccionats. I les combinacions de Control o Shift amb els nombres 8 i 2 i 6 i 4 també ens permeten girar o desplaçar d'altres maneres la vista. Fora del teclat numèric, la tecla Home o Inici ens amplia el camp visual a tot allò que es pugui mostrar en un moment determinat. Si no tens teclat numèric al teu ordinador, cosa que és habitual en els portàtils, igualment tens algunes alternatives. La primera i potser la més recomanable és utilitzar aquest widget que tenim a la part superior dreta del 3D Viewport. Fent clic a les puntes de cada eix, pots accedir a les vistes corresponents. Si mentre orbites prems la tecla Alt, la vista també s'ajusta a la planta, l'alçat, etc., tal com veiem ara. Si aquestes opcions no et convencen, també pots utilitzar un add-on que es diu 3D Viewport Pie Menus per utilitzar un menú radial per accedir a cada vista,
Pots utilitzar el teclat numèric que a vegades hi ha integrat dins l'alfanumèric, tot prement una tecla que es diu FN, que acostumen a tenir els ordinadors portàtils. També pots canviar a la vista desitjada utilitzant el menú View. Pots canviar les preferències del programa per emular el teclat numèric utilitzant l'alfanumèric. O pots adquirir un teclat extern USB que sigui només numèric o tot sencer. Les col·leccions són una eina que permet agrupar i organitzar els objectes dins l'escena. Satisfan una finalitat doble. Funcional, per una banda, ja que alguns efectes o modificadors o funcions depenen de les col·leccions. Tots els objectes que pertanyen a una mateixa col·lecció queden afectats o hi participen. I una funció organitzativa. Com a usuaris, les col·leccions ens permeten classificar els objectes d'acord amb les nostres preferències o de les necessitats del projecte. Això ens permet fer coses com ocultar o desocultar de cop tots els objectes d'una mateixa col·lecció, seleccionar-los amb facilitat o moltes altres operacions diverses. Les col·leccions han substituït, des de la versió 2.8, l'antic sistema de capes, que tenia la mateixa filosofia però estava més limitat. De fet, les col·leccions són similars a les capes que podem trobar a programes d'edició d'imatge o vectorial, però has de tenir present que en 3D no té sentit l'enfocament seqüencial i espaial que tenen en 2D, ja que no hi ha un davant i un darrere. Les col·leccions, per tant, són simplement agrupacions lògiques d'objectes. Les col·leccions apareixen a l'Outliner, que és un tipus d'editor que ens mostra els objectes de l'escena i altres informacions relacionades. Des d'allà les podem ocultar, mostrar, canviar-ne els objectes que hi pertanyen i moltes altres coses. Normalment veuràs les col·leccions ordenades de manera alfabètica. Per a visualitzar individualment només els objectes pertanyents a les 20 primeres col·leccions, pots utilitzar com a drecera els nombres del teclat alfanumèric, de l'1 al 10 per a les primeres 10, i per a les 10 següents, el mateix, però acompanyat de la tecla Alt. Si el que vols és activar la visualització de diverses col·leccions a la vegada amb el teclat, pots utilitzar la tecla Shift quan premis les combinacions de tecles anteriors. Si vols canviar la col·lecció a la qual pertany un objecte, ho pots fer de diverses maneres. Una és directament a l'Outliner, fent clic i arrossegant i movent l'objecte a dins de la col·lecció de destí. I també ho pots fer des del 3D Viewport, seleccionant el o els objectes que vulguis moure i prement la lletra M. Llavors t'apareixerà un quadre de diàleg que et permetrà moure l'objecte a alguna de les col·leccions existents o crear-ne una de nova. Si prems la lletra C amb el cursor sobre la finestra de l'Outliner, per cada pulsació es crearà una nova col·lecció dins de la col·lecció que tinguis activa en aquell moment. Les preferències serveixen per personalitzar la manera com vols treballar amb el programa. De moment no és imprescindible que modifiquis cap preferència per començar a fer-lo servir. Però ara t'explicaré breument alguns dels aspectes més importants. Hi pots accedir a través del menú Edit. Els botons que tenim a la part esquerra són les diverses seccions en què estan agrupades les preferències. Ara no les mirarem en detall totes, l'únic important per ara és que sàpigues que existeixen i com accedir-hi. Si t'hi vols entretenir a mirar-les pel teu compte, veuràs que pots canviar l'idioma, el botó del ratolí per a seleccionar, i una pila d'altres coses que semblen molt interessants. No obstant, és important tenir present que el programa funciona bé amb les preferències per defecte i que, si són les que són, és per alguna raó. És constructiu o és interessant buscar moments per experimentar amb el programa i les diverses opcions, però encara ho és més saber posar en quarantena aquestes inquietuds per tal que no interfereixin en el teu aprenentatge inicial.
Pararem una mica més d'atenció a la secció anomenada Add-ons perquè és a través d'on configurem els plugins de Blender, que reben aquest nom d'Add-ons. N'hi ha molts de preinstal·lats i en podem afegir d'altres comprant-los o descarregant-los. D'entrada es mostren tots els plugins, però a través d'un menú podem filtrar per a veure només els que ens interessin d'una determinada tipologia o àrea del programa. Si et fixes en aquesta casella de l'esquerra, aquells add-ons que no hi tenen una marca de confirmació significa que estan instal·lats però no activats. Això vol dir que mentre fem servir el programa no ens apareixeran les opcions per a fer-lo servir. Els que estan activats, en canvi, ens mostraran opcions addicionals que normalment no apareixerien. Normalment els add-ons es poden activar i desactivar quan vulguis, simplement fent clic a la casella, però et recomano que si no saps què fas no ho remenis massa, perquè pot ser que el programa et deixi de funcionar de la manera que es considera estàndard. Farem un exemple perquè vegis directament com s'activa un add-on, què veiem a partir d'aquell moment i com es fa servir. Si al menú poses Add Mesh com a filtre, només es mostraran els add-ons que serveixen per a crear malles, que és un tipus d'objecte. Un dels que ve preinstal·lat és aquest anomenat Bolt Factory. Farem clic per activar-lo. Si fem clic al trianglet per a desplegar les opcions dels add-ons, en veurem informació general i com, per exemple, qui és l'autor i des de quina part del programa s'hi pot accedir, i a més, en alguns casos, podrem configurar paràmetres des d'aquí. La majoria d'addons de Blender estan escrits amb un llenguatge de programació que s'anomena Python i que de fet es fa servir per a moltíssimes coses dins del programa. Serveixen per a coses molt diverses els addons, des d'automatitzar la creació de formes relativament simples, el que acabem de veure, com cargols, fins a complexos sistemes de simulació física. També farem una ullada ràpida per la secció System de les preferències, ja que és aquí on podem indicar al programa si volem utilitzar la targeta gràfica per a algunes funcions de render. Tingues present que, si no tens una targeta gràfica preparada per a aquestes funcions, probablement no veuràs exactament aquestes mateixes opcions que estàs veient ara a la meva pantalla. Si la tens i no t'apareixen, pot ser que no estigui correctament instal·lada al sistema i el programa no reconegui la teva targeta gràfica. Ja t'he dit que són coses una mica més avançades, però que segurament descobriràs quan aprenguis en detall el funcionament del render amb Cycles. També et pot interessar fer una ullada a la secció de Save and Load, ja que conté certes opcions relatives a com es fan còpies de seguretat automàtiques i d'altres per evitar la pèrdua d'informació. Finalment, si vols restaurar les preferències a l'estat per defecte, pots fer-ho a través de l'opció Load Factory Preferences des d'aquest menú a la part inferior esquerra. I si vols que aquest canvi es mantingui la propera vegada que executis el programa, recorda fer clic a l'opció Save Preferences. Durant aquests dos mòduls, o aquestes dues primeres parts de que ara estem acabant del curs, hem après que Blender és un programa de 3D, que serveix més o menys pel mateix que els altres programes de 3D que pots trobar en el mercat, i hem vist que el 3D és una disciplina molt diversa, però a la vegada especialitzada, orientada a la creació de contingut visual, principalment, i que, per tant, fem servir doncs, en cinema, en animació, en videojocs, en art, fins i tot.
També hem sabut que, com que Blender és programari lliure, doncs això ens dona una sèrie d'avantatges a l'hora de fer-lo servir, de poder-lo modificar, de descarregar-nos-el gratuïtament, distribuir-lo, que normalment no trobarem amb altres alternatives de programes i encara menys de 3D. Tot i que no hem fet gaires coses concretes, sí que ens hem familiaritzat amb la interfície i hem intentat entendre la lògica que té. Això potser t'ha semblat innecessari, però també deus haver vist que els programes de 3D acostumen a tenir molts botonets, molts paràmetres, moltes cosetes. I bé, és important entendre la lògica de la interfície, com funciona, precisament per poder endevinar millor per què serveixen tots aquests botonets i a la que tenim algun problema o hi ha alguna cosa que no entenem, doncs saber reaccionar millor i l'aprenentatge veuràs que d'aquesta manera és més ràpid. I bé, això és el que espero que et passi en els propers vídeos i espero poder-t'ho demostrar. Així que bé, continuem endavant.